A la cuina del Mut, pastís de pastanaga. Un dels pastissos preferits de l'Obèlix. Amb el robot de cuina, convertim en pols 200 grams d'ametlla marcona. Separem rovells i clares de 5 ous de gallina gala. És una recepta del segle passat, de quan menjàvem sucre a tot drap. Batem les clares a punt de neu amb un pessic de sal. Blanquegem els 5 rovells de la gallina gala amb 200 grams de sucre de canya, mentre seguim muntant les clares gales. Ratllem la pell de la llimona i n'extraiem el suc, per seguir blanquejant els rovells de la gallina gala. Engreixem el motlle amb mantega, per tal de que no s'enganxi el pastís de l'Obèlix. Afegim la pols d'ametlla en els rovells de la gallina gala. Un cop ben integrada l'ametlla, afegim els 250 grams de pastanaga ratllada. Anem a buscar les clares, que barrejarem amb molt de compte des de sota cap a sobre. Aboquem a dins del motlle engreixat aquesta pastarada feta amb la pastanaga. Per tal de que no es torri massa, ho tapem amb paper de plata. I portem el pastís al forn a 150 graus durant 3 quarts d'hora. Repassem amb un punxó l'estat de la cocció. Quan ja el tenim prou cuit, el traiem de seguit. És un pastís humit, doncs no porta cap tipus de farina. No recordava que fos tan bo. Però, com diu l'Obèlix, està tan bo com un senglar a la brasa. I fins aquí la primera recepta del llibre Els pastissos preferits de l'Obèlix.